És una pregunta preciosa, aquesta. Gràcies, home. La meva obra hi haurà aspectes que sí que tindran que veure amb mi, Mhm. algunes coses, però en general intento que jo com a persona no quedi integrada amb l'obra. Mhm. En Eh? cas de poesia, ets el primer poeta que passa per aquí. En cas de poesia a veure, és quasi inevitable, no? Perquè és superintimista. Al final, el teu jo poeta ha de tenir coses de la persona. Els versos, les paraules, els poemes, els versos, les paraules, els versos conformen els poemes, no? Has d'aprofitar el moment que t'arriben. No és només d'una paraula, és d'una sensació, d'una olor, de qualsevol cosa, saps? De fet, Enceta bé alguna cosa i dius, això, vinga, va, he d'escriure alguna cosa. mhm. Amb 5-10 minuts, moltes vegades, amb 5-10 minuts, ho tens escrit. Perquè quan escrius, és que no ets tu que estàs escrivint. És com M'entens? una cridada de muses, potser. La finestra fa de marge i el món comença a parlar. Tu no cal que diguis res, si em mires ja ho sé tot. Bon dia, bona tarda o bona nit, depenent l'hora en la que ens sentin. Avui estic amb Josep Lluís Bargalló. Josep Lluís, bona tarda. La primera pregunta que us faig a tots, ja vaig al gra directe, i és com estàs? Bona tarda. Estic molt bé, estic encantat, estic satisfet, estic joiós, perquè ahir va ser Sant Jordi Sí. i no puc estar d'una altra manera. Amb el meu primer poemari està anant de fàbula, perfecte. I ahir va ser un gran dia. Com va anar, per cert? Jo I no ahir vaig estar per aquí, per Pobla, també vaig digue'm, passar per Trem, però com va anar allí per Tarragona? Vaig veure quatre cosetes, però com us va anar? jo vaig ser a Reus, vaig ser signant llibres a Reus. Bueno, Mhm. el dematí vaig ser a Tarragona, sí, que vaig Ostres. estar van preguntar, bueno, a Tarragona Ràdio em Mhm. van vaig contestar unes quantes preguntes que em van fer allí a la Rambla sobre el llibre també i en acabat, bueno, vaig anar cap a Reus i a la tarda estava signant al Mercadal. Molt bé. I bé, vull dir, sí, no sé, la gent, no sé si és perquè ho va anunciar per l'altaveu o o no sé, però sí, va vindre gent que li signés el llibre i, bueno, jo encantat, encantat de signar el propi llibre, el primer, Ostres, jo me eh? n'alegro, O sigui, me n'alegro que hagi anat tan bé, que la reacció sigui bona. Bueno, de fet, estàs comptant amb una editorial que es preocupa pels autors, que és la Banya, que és el nostre estimat Òscar. I la veritat és que jo crec que has fet una bona elecció amb l'editorial, que al cap i a la fi és el que interessa. O sigui, jo tinc la sensació, jo tinc dues obres publicades, i tinc la sensació de que moltes vegades l'editorial s'encarrega de fer-te una feina bastant bona, però després és com que te deixa bastant tirat. No sé tu què opines. No, veja, sobre el que jo puc conèixer fins al moment de l'editorial La Mhm, Banya, no puc dir res malament ni molt menys, al mhm, contrari. Bones paraules, un tracte personal magnífic, un mhm, tracte sobre l'obra també molt bona. mhm. Jo crec que cuiden molt Sí, el producte local, sí, sí, sí. l'autor local, miren de, no sé, de donar-li un tracte bo, perfecte, per mi, en Mhm, aquest moment. sí. No puc dir unes altres coses diferents. Des de que vam començar amb aquest llibre, ara ja fa un any, Mhm. el llibre ha sortit ara fa un mes, només un mes Ahà, i poc, però que estem en contactes i en converses i en reunions i en trobades i en coses des de fa un any. molt bé. I jo ja, bueno, fa un any que conec l'Òscar, els Mhm. conec
i fins al moment, a veure, jo dic que meravellós el tracte, meravellós la persona, no ho sé com deu ser una altra editorial, no ho sé, només sé com és aquesta, perquè això, conec, conec d'editorial a l'Arola, perquè el Fred Arola el conec molt bé, però no conec com és el seu tracte amb els autors. Això no ho sé perquè amb ell no hi he fet res. I és el que et puc dir, fins ara, d'això. Jo, en el meu cas, és que... La meva és, no sé, fins al moment, meravellós. M'ha encantat. Hòstia, doncs jo me n'alegro molt perquè jo és el que més m'acostumo a queixar de les editorials. És el fet de que, vale, moltes gràcies per publicar, moltes gràcies per distribuir, però després necessito una miqueta de suport. I en el cas de l'Òscar, l'Òscar Ramírez, jo crec que és una miqueta l'excepció, no? Perquè jo no he vist mai cap editor que estigui tan a sobre i tan ben assessorat, o sigui, que assessora tan bé els autors, i això és d'agrair, això la veritat que és d'agrair, perquè al final tu com a escriptor ja tens suficient en parir l'obra i ja necessites algú que te doni presentacions, te fas una miqueta de promoció, i jo moltes vegades, la meva primera novel·la va ser una autoedició, que al final vaig sortir super desencantat, i la segona l'editorial ha quebrat, o sigui, quina mala sort també, no? I bé, sí, no, és horrible, tu, o sigui, la primera obra sí que la pots aconseguir, però la segona ja impossible perquè l'editorial ha mort. Llavors... No ha degut quebrar amb la teva obra, home. Sí, no. Llavors, ara estic que he aconseguit guanyar... Bueno, no va venir cap batalla, no? Vaig demanar els meus drets com a autor i me'ls van donar. O sigui, va ser molt fàcil. M'han dit, els drets i ja està. Ja estic buscant on republicar aquesta obra. Però bé, això és harina d'altre costat, que diríem en castellà. Bé, Josep, a mi m'agradaria fer-te una pregunta que li faig a tots els autors que passen per aquí, que passeu tots encantats. Jo, la veritat, molt feliç de que vingueu a casa meva, encara que sigui de forma virtual. La primera que us faig és, mira, jo et fico una miqueta en situació, jo procuro intentar que l'Adrià persona influeixi molt poc dins de la meva obra, o sigui, que seria l'Adrià autor. Llavors, tu fas aquesta separació, és a dir, tu mor l'autor quan el jo poeta, que és el ser poeta, el jo poeta escriu, o és massa intimista i necessites a tu mateix? És una pregunta preciosa, aquesta. Gràcies, home. Sí, perquè, mira, jo vaig anar amb una presentació d'un llibre d'un autor tarragoní, que ara no me'n recordo el nom, no fa gaire, però no me'n recordo el nom. Parlava sobre això. Si a l'hora d'escriure, o sigui, l'autor s'ha de reflectir amb els personatges, o amb algun personatge, o amb el narrador, o l'autor ha de quedar totalment fora del que és l'obra o el context, no? I jo, en el meu cas, que parlem del meu cas, no? Jo, vull dir, la meva obra hi haurà aspectes que sí que tindran que veure amb mi, algunes coses, però en general intento que jo com a persona no quedi integrada amb l'obra. Vull dir que sempre, a veure, si jo faig poesia, alguns poemes, és normal que alguns que estigui basat en les vivències teves, amb el que has llegit, amb el que has trepitjat pel camp, amb les coses que t'hagin afectat, és normal. Però sempre els poemes que tenen un personatge o tenen una persona que surt o el que sigui, no? Amb alguns poemes, no serà mai la meva persona. O intentaré que no sigui la meva persona. Però alguns dels aspectes estaran bastant influenciats amb el que jo crec. Això sí. Entens el que vull dir? Sí, entenc perfectament. És a dir, procures, de certa manera, que hi hagi una petita impronta de lo que és
una miqueta de tu amb una miqueta del llop poeta. Sí, perquè hi ha coses que no les pots manipular, o sigui, hi ha coses que han de ser sí o sí, no les pots manipular perquè tu com a persona, clar, deixes anar tots els sentiments, tot el que tu saps, el que intentes transmetre d'alguna manera, clar, una mica de suc teu, del teu interior, hi serà plasmat. Però tu com a persona no hi seràs, almenys en el meu cas, jo com a persona no hi soc, saps? T'entenc perfectament. Sí, completament. M'entens el que et vull dir? Bueno, no sé si m'explico prou bé, però... Sí. Home, i tant. Jo sóc bastant del teu parer. És el que vull dir. Hi ha alguns poemes que estan amb aquest, que és el meu primer llibre, l'únic que tinc, no? Però, a veure, a casa tinc centenars de poemes. I vull dir, estic treballant amb un altre, quan acabat ja veurem parlar sobre això, amb un altre llibre, que el tinc pràcticament acabat ja, també. Intento que la meva persona, jo com a Josep Lluís Bargalló, no estigui dins dels poemes. Però no hi puc fer res quan amb algun poema deixo anar sentiment propi, perquè sóc jo el que ho estic escrivint, perquè és la meva persona que ho transmet. Sí, al final... És així, en el meu cas és així. En cas de poesia, ets el primer poeta que passa per aquí. En cas de poesia és quasi inevitable, no? Perquè és superintimista. Al final, el teu jo poeta ha de tenir coses de la persona. Està bé que vulguis fer aquesta diferenciació. Jo que faig més novel·la que una altra cosa, jo vaig començar en poesia, però m'he passat el lado oscuro, no? Vaig anar a la novel·la. Però és que saps? Ara te volia explicar una cosa. Oh, i tant. Ara te volia explicar una cosa. I a mi, o sigui, jo quan escric poesia, no és que jo digui ara vaig a escriure poesia. No, això no va així, saps? Els versos, les paraules, els poemes, els versos, les paraules, els versos conformen els poemes, no? Has d'aprofitar el moment que t'arriben. O sigui, has de saber quan t'està arribant una cosa que pots escriure, un senyal, que pot ser un llum, pot ser una cançó, pot ser una olor, pot ser una paraula, pot ser un paisatge, pot ser qualsevol cosa, però hi ha un moment clau que dius, aquí ja he de començar a escriure això. És com una cridada de muses, potser? Bueno, tu li dius una cridada de muses. És com que aquesta situació te convida, no?, a escriure. És que és algo... Jo ho he viscut. Ho visc a la meva manera i és com una cosa espiritual, quasi. Estic d'acord amb tu, És com una cosa espiritual, saps? Sí. És una cosa molt xula quan te passa. Perquè hi ha una vegada que estava parlant amb un noi que conec, que és marroquí. Justet sap parlar castellà. I no sé de què estàvem parlant, però em sembla que me va dir una paraula que li vaig dir, ¿qué me has dicho? ¿Cómo que qué te he dicho? Sí, esto, ¿qué me has dicho ahora? I em va repetir la paraula, esto. Ostres, gràcies per dir-me esta paraula. Ara no me'n recordo de què anava, perquè no me'n recordo, però aquella paraula, en sec va vindre un flash, pam, saps? I la reculls de tal manera que amb allò vaig fer una poesia, però és que ara no et sabria dir quina és, no me'n recordo. I segur que la tinc. Només d'una paraula, però és que no és només d'una paraula, és d'una sensació, d'una olor, de qualsevol cosa, saps? En sec te ve alguna cosa i dius, això, vinga, va, he d'escriure alguna cosa. En 5-10 minuts, moltes vegades, en 5-10 minuts,
ho tens escrit, perquè quan escrius és que no ets tu que estàs escrivint pràcticament, no ets tu, saps? Ostres. És que quan... Sí, ara jo t'ho explico així i no et vull enganyar ni et dic res raro ni res. És la meva sensació, el que em passa a mi. Quan estic escrivint en 5-10 minuts tinc alguna cosa escrit i és com si jo no ho hagués escrit. En acabat, a veure, això se repassa, se mira, pots canviar alguna paraula, però l'essència d'allò ja està, ja ha caigut, ja ha vingut, saps? Ostres, no, això és màgic, Josep? Això és màgic. O sigui, no, els que escrivim, jo crec que tenim un toc, ho diré molt poètic, justament, un toc màgic, crec jo, perquè al final estem creant i del nostre intel·lecte, de les nostres mans, de les nostres experiències, del nostre pensament, neixen universos. Saps el que vull dir? Llavors, que a mi el que em sembla màgic de tot el que dius és que ja no una paraula o un pensament, d'una olor o d'una sensació puguis arribar a fer poesia, no? Aquesta és la màgia que jo em refereixo. Llavors, com de difícil, aquesta és una pregunta improvisada, com de difícil ha de ser fer un poema si hi ha aquesta, ho diré malament la paraula, hi ha aquesta dependència a sentir quelcom que et faci poder escriure aquest poema. Sí, com de complicat és? No és gens complicat. No? No. No. Vull dir, almenys en el meu cas, En el meu cas... Jo dic de novel·lista a poeta. Llavors, jo, clar, en el meu cas, desenvolupar una història necessita sí o sí d'hores, d'escriure i a vegades inclús una miqueta de disciplina. No. Llavors... Perdona, sí. No té res que veure, Per això pregunto, perquè estem contrastant... No té res que veure, estem contrastant diferències, llavors... Això et dic. Sí. No, és que jo he intentat escriure novel·la i no me n'hi han sortit, Jo no me n'hi han sortit, A mi m'agradaria que fessis 5 cèntims de la primera obra que has tret, que es titula La drecera de versos perduts. Si em pots fer 5 cèntims, tota aquesta simbologia que comentàvem, de què va més o menys, no sé, faria de bon gust, de molta il·lusió poder saber-ho. Bueno, doncs mira, aquest poemari és un recull que va sobre el viatge de la vida. A través de la drecera de versos perduts, que és el títol, i trobant els versos, perquè els versos s'han de trobar, arribem a fer com una conjugació o com una unió entre el que és la vida i un dia. Perquè entre la vida i un dia hi ha moltes similituds, hi ha moltes coses en comú. Doncs un dia comença el que és el dematí, amb l'albada, continua cap al migdia, la tarda, al vespre i arriba a acabar el dia a la nit. I una vida també té aquests estants, no? El naixement, la jovenesa, s'allarga amb la maduresa, després la vellesa i al final de la vida, doncs, amb la vellesa ja cap al final arriba la mort. Molt bé. I aquest llibre parla d'aquesta conjugació i dicotomia, separació entre el que és la vida i el que és un dia. El que passa és que igual pots trobar poemes que parlin sobre la vida, que la vida està feta de dies. Exacte. I al contrari també, tots els dies conformen una vida, saps? Sí. Igual hi ha poemes que parlen en general sobre la vida, i trobes poemes que parlen sobre el dia. Doncs té 3 apartats
3 parts, aquest poemari. Doncs una primera part sobre el començament, sobre el matí, sobre el naixement, si parla de la vida serà el naixement, si parla del dia serà el dematí, serà l'albada. S'allarga en acabat amb una segona part on s'enxampla més el que és la visió de l'autor, vol escapar més cap a l'exterior, cap a l'univers, cap al cel, però sense deixar els peus, sense desenganxar els peus de la terra, de la pròpia terra, de la terra que s'ha petjat, de la terra que s'ha mamat, saps? Saps el que vull dir? Sí. I una cosa no treu l'altra. I ja al final, la tercera part, ja parla doncs, del decaïment de la bellesa, de la vida, que arriba ja al seu final, vol fer com acabar d'encerclar doncs, la rodona del cercle, no? I arribant fins al final, els darrers dies, la nit o la mort, segons parles, doncs, del dia o de la vida. Entenc. I pots trobar poemes doncs, que aquí caben molts temes, molts temes, però doncs, porten una mica aquest fil conductor, des del dematí fins a la nit, des del naixement fins a la mort. Wow. Sí, diguem que és un poema, o un poemari, millor dir, si ho hem de catalogar, més o menys, de caràcter més intimista, potser, no? Bueno, sí. Bueno, hi ha poemes intimistes, n'hi ha que no ho són tant, hi ha poemes que són experiències, hi ha poemes que parlen sobre la gent del territori, sobre la gent de la família, també, de la família, però pot ser la família de qualsevol de nosaltres. Molt bé. Parlen, en el meu cas, intento parlar sobre la meva família, que és el que conec, però no vull que sigui una cosa explícita sobre mi, si m'entens? Saps? Pot ser de qualsevol. I doncs els llocs que doncs, surten com a paisatge, molts llocs doncs, que s'ha visitat, que has vist, que has mirat, que t'han arribat, que t'ha arribat al cor, molts llocs així que doncs, t'ha sortit de fer una poesia i es plasma amb aquest poemari. Entenc. Uau. No, la veritat és que... Si vols preguntar alguna altra cosa, no sé, sobre el mateix llibre, doncs no sé, a veure, hi ha molts poemes d'aquests que ja fa temps que els porto, que estan escrits. Vull dir, ha sigut com recollir... És que jo porto escrivint poesia des de jove, des de molt jove. I clar, des de molt jove, des de 15 anys o abans de 15 anys. Sempre dic el mateix. Però, sí, el que passa és que tu saps que cada jove, tu escrius, però no guardes res. I abans encara menys. Ja som dos. I abans encara menys. I sí que m'havia guardat de molt jove, Ja vaig començar, potser, a veure... Algunes coses sí que me les havia guardat, i moltes no. I tenia llibretes, tenia papers en calaixos, coses, i alguns dels poemes que surten aquí són és el que dic jo, el camí d'anar passant la vida. El camí d'anar passant la vida. Saps? I és això. Ostres, que bé. Sí. La veritat és que... m'agrada molt la temàtica. No sé si has vist la fotografia de la portada. Sí, la tinc vista. Que són uns peus descalços caminant per la sorra. Exacte. És el resum. No hi ha millor resum que aquest. Els peus descalços caminant per la sorra que estan nus, perquè estan trobant totes les dificultats que poden trobar durant el camí de la vida, si estan als peus descalços. Jo, de fet, trobo que és un... Trobo, és un títol bastant encertat. La tercera dels versos perduts, ara que m'has explicat més o menys com és, jo crec que és com t'ho diré, és un títol bastant encertat, diré jo,
com ho has explicat i la simbologia i de més, jo trobo que és un títol, corregeix-me si m'equivoco, bastant encertat, la veritat, bastant encertat. Llavors, dins d'aquí de lo que és l'obra que em comentes, totes les problemàtiques que poden haver de cara en fi, com t'ho dic, per arribar a fer un poemari sencer, quina és la simbologia principal, la vital, la que dius, si no empleo aquesta simbologia, no té sentit, més o menys. No sé què vols dir ara. No sé, sobre els temes, vols dir? Sí, La simbologia que surt al poema, la simbologia que faig servir jo. Mira, és que jo de simbologia, de símbols, ne faig servir molts. Vull dir, jo utilitzo molt la llum. La llum... Vale, això em referia. Dic, dins del teu... Dins del teu... imaginari, o el simbolisme meu, dins del meu simbolisme poètic. El que dius, no hi ha Josep Bargalló sense això. Sí. Bueno, la llum és molt característic meu, però diria que la lluna també. No ho sé, diria que l'aigua també. És que tinc molta simbologia que per mi és imprescindible que surti amb els poemes. Depèn del poema que hagi de fer, doncs fa servir una cosa o fa servir una altra. La llum en general, la llum li dono molta importància. La llum al dematí, al migdia, a la tarda, quan cau la llum a la tarda, quan no hi ha llum, a la nit, també hi ha llum, la llum dels estels. Jo diria que la llum és el símbol potser primordial per mi, però en tinc molts d'altres, Faig servir bastants símbols per mi. La llum. Ostres, me sembla genial. Molt bé. Això m'ho van preguntar quan vaig fer la presentació. Quan vaig fer la presentació primera a la biblioteca. On ho vas fer? Era el primer que em va preguntar... A Reus, sí, a la biblioteca Xavier Amorós. Molt bé. Allí vaig fer a principis de març, l'11 de març, que encara me'n recordo el dia. Això m'ho va preguntar, l'Eduard em feia la presentació, l'Eduard López Mercader, i em va preguntar això mateix també. Com és que feia servir tant la llum? Com és que feia menester tant la llum? I és que, saps què passa? Que la llum és primordial, crec. Saps? Sobretot el dematí. El dematí la llum. Has d'obrir el balcó i la finestra i sortir a respirar l'aire i que et toqui la llum la pell. La llum del nou dia, perquè aquesta llum d'aquest dia no tornarà mai més, saps? Ostres, m'has donat un bon titular. L'endemà... Que em sents? Sí? Sí. L'endemà hi haurà una altra llum, però la llum d'aquest dia no hi serà mai més, saps? Per això la llum és molt important, encara que sigui una llum tènue, una llum brillant, és igual. Tu has de sortir al balcó, a la terrassa, obrir la finestra, que et toqui l'aire, que respirar, somriure o riure, obrir els ulls i que et toqui la llum d'aquell dia. Aquella llum no tornarà mai més, saps? Aquesta llum és imprescindible del dematí, però també és imprescindible la llum de la tarda, quan cau, quan va caient, quan s'esmorteeix. I també és imprescindible la llum de la nit. La llum de la nit és primordial, si pot haver llum, que no hi hagi núvols. Però inclús havent-hi núvols, la lluna s'amaga darrere els núvols. O sigui, la lluna té la seva llum també, i els estels tenen la seva llum. Els estels que esquitxen al fons ennegrit, no? Sí. Ostres. És que si em poso a parlar en forma poètica ja... Sisplau, fes-ho.
Sisplau, fes-ho. M'encanta, perquè és que just com ho estaves explicant, jo m'ho estava imaginant. O sigui, just de la forma que tu ho estaves explicant, m'ho estava imaginant. I és bestial, perquè just amb les teves paraules, encara que sigui de forma oral, m'he fet una imatge. M'explico? Perquè Clar, has descrit diferents maneres de veure la llum i, ostres, ho has fet fantàstic, perquè és que a mesura que tu anaves explicant, jo anava projectant aquestes imatges que serien mera foscor si no hi hagués llum. És a dir, i totes aquestes llums que... Mira, una característica o un tret que he agafat mentre tu estaves parlant és que totes les llums que has mencionat són naturals. Totes. Totes les llums que has esmentat aquí ara mateix sí, són sí, sí, naturals. sí. O sigui, Sí, són part de la llum natural, no és llum de la llum sol. natural. La natura és bàsic. La Exacte. natura és bàsica amb la poesia, almenys amb la meva poesia. Que també faig poesia d'aspectes Mhm. i inputs i coses artificials, Vull Sí, dir, sí. no me n'estic tampoc de... Però amb aquest no, amb aquest poemari Sí. la natura hi juga un paper primordial, Ahà. perquè, doncs, com a base, com Sí, a sí. general i base, la natura, amb aquest primer poemari que he fet, Ahà. hi juga un paper essencial. I per això la llum que és la llum natural, Ahà. és potser el símbol que a mi me descriu millor. Almenys amb aquest poemari. Ja no et dic millor amb un altre que estic preparant, o amb altres poemes que també tinc, que parlo de la llum d'un fanal, o parlo de la llum de dins d'una botiga, que no té res a veure, saps? Sí. Que també es pot fer poesia d'això, Vull dir que una cosa no treu l'altra, però amb aquest no, amb aquest no. Amb aquest és tot natural. La llum natural és la base del poemari. Que bo. I és això, és No, això. justament era la pregunta era aquesta. O sigui, pot haver molta simbologia, molta, però hi ha, corregeix-me si m'equivoco, hi ha una que si no hi és, no hi és l'autor tampoc. No hi és el poeta. Clar, I totalment, me sembla que la llum és molt encertat, de veritat. Molt, molt totalment. encertat. A mi m'agradaria, amb el teu permís, si vols, no estàs obligat, m'agradaria escoltar ni que sigui una estrofa del... Una estrofa? Una estrofa. O un sencer, però dic, una estrofa, perquè a mi... Mira, O sigui, estàs Calla, pagant els plats trencats, és el mira, primer poeta, o sigui... espera, a veure si el trobo. Sí, Et recitaré te llegiré un poema curtet. jo encantat. Espera't, que l'he de trobar. Espera que el busco, Perfecte. No. Aquest és un poema que parla sobre les petites coses que són... Les petites coses no els hi donem gaire importància i potser són les més importants de la vida. Les petites coses són les coses que en un moment donat te poden canviar el caràcter, et poden canviar el semblant o et poden canviar la teva forma de continuar el dia. Aquestes petites coses, que pot ser una abraçada del teu net, que pot ser un petó sense esperar-lo, que pot ser
una paraula ben dita o un somriure. Aquestes petites coses són les que te poden canviar un dia, te poden canviar el teu mal terrenal o millor si t'has aixecat malament, i aquestes petites coses són les més importants per mi. I d'això parla aquest poema que es diu Llumetes del Sender, i si vols te'l recito ara un moment. Sisplau. És molt curtet. Llumetes del Sender. Em saludes vergonyosa amb teu lleu bellugueig, campànula del camí. De lila et vas sobreeixint, dels teus pètals que enamoren, i el teu suau tremolar, escampant tan fina aroma. Tan senzilla, però lluint, la llum del sol s'acomoda, en silenci vas movent, el teu pèndol que hipnotitza, la meva mirada corpresa i el teu anar i venir, mot a mot, fent poesia. Uau, m'encanta. I ja veig aplicada la llum. La veig aquí aplicada. I tant. La llum i les petites coses. Sí. O sigui, com les il·lumina. O sigui, me sembla espectacular, la veritat. Espectacular, sí. Ostres, l'enhorabona, l'enhorabona, perquè em sembla, ja et dic, m'encanta. I incidint una miqueta, ja tallant una miqueta el que és la nova obra que acabes de publicar, m'agradaria saber que ara mateix estàs, com diríem a l'institut, modo carpe diem, vivint el moment, gaudint d'aquest èxit, o per altra banda ja estàs pensant en futurs projectes? Mira, jo faig tantes coses que me falten hores al dia. Me falten hores al dia. Ja són dos. Me falten hores al dia perquè de carpe diem no sé el que és això. Carpe diem, disfrutar el moment. Viure el moment. Viure el moment. Però no sé el que és, sí que sé el que vol dir, perquè jo he estudiat llatí també, he fet diversos cursos de llatí, però te vull dir que no sé el que és per mi el carpe diem. Vale, ara t'entens. Jo, ara aquests dies estic amb aquest poemari que acabes de publicar, estic presentant-lo a molts llocs. L'altre dia vaig ser a Vilanova d'Escornalbou, que vam anar cap allà, ahir a Sant Jordi, la setmana que ve estic al Centre dels Amics de Reus presentant-lo també, estic fent preparant-lo, gent que m'ha de vindre a recitar, a acompanyar, però no deixo, aquests dies ho he deixat una mica més de banda, però no deixo de funcionar. Vull dir, és que jo cada dia escric. Jo escric cada dia poc o molt. M'entens? Sigui el que sigui. Sigui el que sigui. Llavors, depèn de si em surt una cosa d'un tema o d'un altre, ho classifico cap a un costat o ho classifico cap a un altre. Tinc quasi ja escrit un segon llibre, quasi, l'estic acabant, me falta el ruix, allò, l'arribada, el ruix final, que diuen, i serà un altre poemari, perquè jo me dedico a fer poemes, però d'un caire, d'un tema totalment diferent amb aquest. Aquest és un poemari que el vaig voler treure primer perquè tenia molta cosa guardada i no volia que es quedés guardat. I amb la complaença, amb l'assessorament de l'Òscar Ramírez Dolcet, doncs l'hem pogut tirar endavant i són una sèrie de poemes que no volia deixar guardats i per això vam fer aquest poemari. Però aquest que ara faré és totalment diferent. Parla d'altres coses, parla... Al principi m'ho has comentat, aquest? Sí. És el que em comentaves, no?
Sí que t'he comentat? Sí, a principi T'he comentat de, alguna cosa? al principi de l'entrevista, de la tertúlia, m'ho has dit, Sí. que estaves a punt d'acabar un nou poemari, que és aquest que em Ah, comentes? això. Sí, no? Sí, és aquest, Molt sí. Sí, home, que no en tinc 3 a la vegada, sí. bé. Està Sí, de bo. és aquest que t'he comentat abans, que és és que, saps què passa? Que igual ara me'n vaig adonar un tom i em surt alguna d'escriure alguna cosa, però no tindria, el millor té res que veure amb el que estic preparant, i m'ho guardo, saps? I m'ho Entenc. guardo. Depèn del que et vagi sortint. Depèn del que et vagi sortint, ho poses en un lloc, ho poses en un altre. Vull dir, els poemaris, jo no... O sigui, no penso mai, ara em falten 10 poemes per acabar, a veure si els faig. No Exacte, ho penso, entenc. això. M'entens el que et vull dir? Sí. I això seria un És- mal pensament, eh? Seria un mal pensament. Perquè Clar, és és que com voler no pots... forçar la maquinària i una cosa que No, necessita clar, tanta no. intimitat. És que, a veure, Sí, si et soc sincer, jo, si em falta material, si em falta això, he d'esperar exacte. que arribi. Però no vull forçar cap màquina ni res de dir, ostres, ara me falten 10-15 poemes, me falta això. Vinga, va, som-hi, que han de sortir. No, això no va així, saps? Exacte. Totalment. Això no va així. Ja sortiran si han de sortir, quan surtin, o quan sigui, quan vinguin. M'entens? Exacte. Quan arribi la inspiració. Exactament. Si és sobre el tema que estic treballant, doncs perfecte, però si no és sobre el tema que estic treballant, doncs el guardaré el millor, o el faré servir per una altra cosa, o no el faré servir si no m'agrada, perquè tu has de pensar que jo hi ha dies, o sigui, ara perquè tinc molta feina, però quan no tinc tanta feina, igual en una setmana puc fer 3-4 poemes, Wow. En una setmana, Això és molt, sí. Sí, puc fer... Sí, és que jo escric cada dia. Però en acabat també rebutjo molta cosa, Que hi ha molta cosa que no la faig servir, no la faig menester. I en acabat, doncs, potser de dues coses que m'han sortit més o menys bé, ne puc fer una, o segons com jo vegi, saps? Que vull dir que tot el que escrius, tot el que et surt, no és que hagi de servir tot, ni molt menys. Sí, entenc. Wow. Doncs que t'estava dient, això sobre el tema del poemari nou, no? És un tema... parla sobre el malestar mundial, sobre els problemes que tenim en tots els aspectes dels humans, sobre les dificultats, sobre tot això, sobre les injustícies, que hi han sigut quasi, sempre, diríem, no? Però és que avui en dia és algo alarmant. Sí, totalment. No sé, hi ha aspectes que fan fredat, que diries, ostres, això com pot ser que es digui això d'aquesta manera? Com pot ser que actuïn aquesta gent d'aquesta manera? Gent que són els que manen al nostre món. Els mateixos que manen actuen d'una manera... I estem els pobres desgraciats que estem a baix, hem d'aguantar tot el que quatre personatges que no tenen ni sentiments, ni tenen ni humanitat, ni res, volen fer, com són tots aquests que estan portant a terme tots aquests desastres que hi ha, i que és una vergonya que passi tot això, i que no hi hagi solucions pels problemes de la humanitat, que no hi hagi solucions i que cada vegada estigui la cosa més malament. I aquests aspectes a mi m'arriben molt a l'interior meu, em copsen molt, em fan sentir molt malament, i d'aquí potser que em surt aquests poemes, aquests versos, que em surt això, i ho estic plasmant, i ho estic reunint, i ho estic ajuntant, i ho estic posant, que no sé si en acabat
m'ho voldran acceptar per fer un llibre o no. Això ja són figues d'un altre paner, m'entens? bo. Això ja és una altra història. Suposo que sí, perquè l'Òscar és un bon jan No, i l'Òscar, i bueno, com deia abans, amb autors va molt, Va a mort. l'Òscar sempre m'anima molt. L'Òscar, si no, jo li he d'estar molt agraït. No sé si escoltarà això. No sé si ell ho escoltarà alguna vegada o no, és igual. Ell sempre m'agafa la mà, m'aixeca i em vol llançar cap a l'espai. Ell sempre me vol fer donar molta importància, que ell diu que jo la tinc, que jo a vegades no me la veig, i ell me diu que sí, i que tira endavant, i si no em fot una patada al cul i em fa moure, saps? Ja ho has dit bé, tu. I amb això estem. Caràcter, un bon Jo estic amb ell i estic superagraït. I no sé, Sí. sempre que ens veiem i pel mòbil i d'això, és que, no sé, té un caràcter que m'arriba molt a mi. De seguida entén el que jo vull dir. De seguida m'entén les meves... Jo a vegades parlo amb segones de canvi, m'entens? Sí. Amb expressions que no són el que vull dir exactament, però ell me les entén. I quan jo veig que hi ha persones així, a mi m'arriba molt i me dona molta satisfacció, saps? Ostres. La veritat que sí, no? I suposo que ell, quan arribi el moment, a veure què diu amb això. I, bueno, doncs d'una manera o d'una altra, suposo que ho podrem anar tirant endavant. No, i és a jutjar pel que m'has dit, és un poemari que jo considero que és supernecessari a dia d'avui. Vestir de poesia de la realitat que estem vivint. Primer és una cosa molt valenta, o sigui, enhorabona, vull dir, t'ho admiro, una cosa molt valenta. Jo és que no vull ser exemple de res, d'entrada. No vull ser exemple de res, però sí... No dic que sigui algo exemplar, però el que vull dir és que és valent. És valent, és d'admirar, perquè no ho faria. És com intentar col·locar un granet de sorra, saps? Perquè jo sé que serà com un granet de sorra dins d'un desert, però tothom que em segueix, tothom que em llegeixi, veurà el que jo crec, el que jo penso. Encara que siguin poques persones. Encara que siguin poques persones, és que m'és igual, saps? Exacte. És que m'és igual. Aquí jo pensem igual, Pensem igual, perquè jo he creat aquest projecte... Perdona. Que he creat aquest projecte amb la mateixa mentalitat que tu. O sigui, que em vegin 4 gats, perfecte, però els 4 gats estiguin contents amb el que estan veient. Molt bé, doncs això. Aquest és... Doncs totalment d'acord. Sí, senyor. I ja per acabar tancant, ja portem quasi una hora, m'agradaria, jo sempre quan estem acabant, faig una espècie de joc amb els convidats, val? I el joc és el següent, o sigui, jo dic un sintagma, una frase, val? I tu l'has d'acabar. És a dir, dic, no sé, un sintagma, una frase, i tu tens la llibertat absoluta d'acabar-la com vulguis. Ui, això és difícil, Ja sigui amb una paraula, amb un verb, o amb una reflexió, vull dir, com tu vegis. Jo et dic una opció i tu l'acabes com vulguis. La primera és, que és la senzilla, la poesia és... La meva vida. Veus? Ahí està bé. Has acabat l'oració. Més, és el que busco. Val. La llum? La llum és l'ànima. La llum és l'ànima de tothom. I és... no sé. Abans ho estàvem parlant sobre el poemari, la llum. Però és que la llum, per mi... Què vols que et digui de la llum? La llum ho és tot, també. No ho sé. No sé què t'he de dir. Ja ho has dit bé. I l'última, que aquesta te sorprendrà, la drecera de versos perduts.
La drecera de versos perduts. Què és la drecera de versos perduts? És, és el meu somriure, és la meva il·lusió Ahà. i és, què et diria jo? És potser el començament d'altres poemaris. Doncs pots estar orgullós perquè a dia d'avui fer poesia és una empresa complicada i la veritat és que jo considero que hauries d'estar orgullós no només de que estiguis en un èxit, sinó que estiguis tu content de pujar o de publicar una obra de poesia. Bé, Josep Lluís, ha sigut un plaer immens. T'espero a la segona temporada, que seran tertúlies presencials en estudi. Estàs convidadíssim, això ja és casa teva per sempre. I res, t'envio una abraçada enorme i espero veure't aviat als dinars o a la presentació o on sigui. Moltes gràcies, Adri. Un plaer i fins una altra ocasió, que segur que tornarem i tornarem a passar una estona molt agradable parlant sobre el que ens agrada a nosaltres, que és escriure. Molt bé, molt bé. Tingues una abraçada molt, molt forta. Acaba de gaudir el dia. Adéu. Vale, Adri. Adéu, adéu, adéu. Fins una altra. Igualment. Adéu. Adéu.